vostè que ha estat a Rússia, vostè va estar-hi fa temps, eh? entre els anys 92 i 96, em sembla. A veure, jo vaig treballar a Rússia de l'any 74 a l'any 78, llavors hi havia una delegació comercial que l'any 77, després de la mort de Franco, es va tornar ambaixada. Sí. Eh, jo vaig treballar a la primera ambaixada, el primer ambaixador va ser el Samarang, jo llavors era el segon de l'ambaixada doncs de del, de del 74 al 78 com a secretari i després vaig ser ambaixador del 92 al 97. Quasi bé s'acabava d'ensorrar la Unió Soviètica, a la meva dona érem a la plaça Roja el dia de Nadal de l'any 89 i ara una mica fosc i vam veure baixar la bandera roja i pujar la bandera russa. Bé, doncs jo vaig ser ambaixador des de principis del 92 fins al 97. Tot plegat m'he passat uns 10 anys per tant coneix bé aquell país. Eh? Pot semblar una pregunta absurda, però expliquem-ho perquè la gent entengui. Quin interès té ara Rússia en envair Ucraïna? Aviam, jo crec que efectivament hauríem d'explicar una mica el trasfons de tot el que hi ha aquí. Tota la història comença cap a l'any 88-89, quan el sindicat Solidarnos guanya les eleccions contra el Partit Comunista a Polònia i forma un govern no comunista. El Gorbachev deixa fer, a diferència del que havia passat l'any 68 a a Txecoslovàquia i l'any 56 a Hongria, no envia les tropes, deixa fer. Aquell primer pas el va, fer, va portant a d'altres fins que arriba finalment a la caiguda del mur de Berlín. Gorbachev deixa fer tot allò. És un procés de desistiment. Gorbachev no envia les tropes, deixa fer. Primer punt. Segon punt. Un cop liquidat l'imperi soviètic a Europa Oriental, es liquida per implosió la pròpia Unió Soviètica. Sí. Això ho fa Lielsen, enemic mortal de Gorbachev, i a mi personalment, el Gorbachev m'ha dit més d'una vegada, "El Lielsen es va carregar a la Unió Soviètica per treure'm del... treure'm a mi del davant. Si desapareixia la Unió Soviètica, desapareixia el president que era jo, i llavors el Lielsen va formar allò que s'en deia la comunitat d'estats independents, que continu... esperava que continués sent una espècie la mateixa cosa amb un altre nom. és a dir, tot el que era la Unió Soviètica seguiria sent una unitat més vaga que la Unió Soviètica, comunitat d'estats independents, a la qual Rússia dominaria. És a dir que ningú li podia fer jugades com anar-se a la OTAN. Això va ser l'entrada, no? Bé. A partir d'aquí què passa? el Gorbachev l'enganyen el Baker li va dir allò de si l'Alemanya reunificada pot estar dintre de la OTAN, la OTAN no avançarà ni un centímetre cap a l'est. Els russos tota la vida han dit, home, el Gorbachev, el Gorbachev a Rússia no el poden ni veure, tant com aquí l'estimem, allà no el poden ni veure. El Gorbachev, amb una cosa tan fonamental, com no va demanar un paper? Es pot ser tan innocent? Es va fiar de les paraules que el vent s'emporta? els abogats, diguem, canten papers i minten barbes. Si no hi ha un paper, bé, doncs el Gorbachev no va demanar cap paper, el van enganyar. Senzillament el van enganyar. A partir d'aquí es produeixen les ampliacions de la OTAN, la primera l'època del Clinton, cap allà des dels 90, que van ser Txecoslovàquia, llavors Polònia i Hongria. Després han anat fent successives ampliacions fins que l'any 2008 a la cimera de Bucarest de la OTAN van dir que Ucraïna i Geòrgia se'ls durava ànimos per entrar a la OTAN. Llavors Rússia va considerar que es creuaven unes línies vermelles totalment inacceptables. Allò va portar l'any 14 a la invasió d'Ucraïna, a Rússia es va quedar amb Crimea i va formar aquelles dues petites repúbliques a les zones més pròpia, més pròximes a Rússia, que estan habitades bàsicament per russos, que són Donetsk i Lugansk. Bé, a partir d'aquí, eh, què passa? Putin explica molt clarament, amb un paper que va escriure l'any passat, un article que té 30 o 40 pàgines, i que es titula... No, no és el que de la unitat històrica de russos i ucranians. O sigui, ell diu, que nosaltres som el mateix. Rússia va començar aquí a el segle X, hem estat tres segles i pico junts, no admet que allò siguin coses diferents. Això és el punt de vista del Putin que tinc de dir és compartit per la gran majoria dels russos. Per un rus, pensar que Ucraïna no és part de lo mateix una el que és el que fer, ho considera com si li haguessin tallat un braç o veu una cama. Miri, sense anar més lluny. A redès de desembre vaig veure un programa al Canal 2 sobre Garbachov. El Garbachov d'ara. Em sembla que estava fet per la televisió txeca. Ell recitava versos molt rus, feia bastanta pena. Però en el curs del programa deia, home, no parlava d'Ucraïna, però, home, la mare de la meva dona era d'Ucraïna i la meva àvia, la mare de la meva mare, també era d'Ucraïna. Sí allò està Warra... Sí, molt, no, molt rus, allò és rus, digues. Allò és rus, està molt entortillat. Però, però si això va passar el 2014, senyor Bragolat, la, que, que es, va quedar, es van accionar amb Crimea, què ha passat durant tots aquests anys? Per, per què la guspira salta ara, si això ja ve del 2014? Deixa'm, deixa'm que t'acabi d'explicar una mica això. Els mateixos americans, els mateixos americans eh, entenen, molts americans, què és el que ha passat allà aquest nom segur que és familiar a molts dels nostres oients, George Kennan, l'home, el principal estratega de política exterior americana del segle XX, l'home que va fer la doctrina del containment, la contenció de la Unió Soviètica, que va dir que s'acabaria ensorrant com va passar. Aquell home havia treballat a Rússia als anys 40-50. Doncs, Kennan què va dir? L'ampliació de OTAN és el principal error que ha fet els Estats Units des de l'acabament de la Guerra Freda. Això va portar, va dir, a conseqüències èpiques. L'any 14 li va donar la raó i el que ara està passant li confirma. Però, més enllà del que anen, Kissinger, Kissinger, amb un article escrit després de l'ocupació de Crimea l'any 14 en el Washington Post, diu lo que el que Ucraïna necessita és un estatut de finlandització. I el mateix ho diu Berzinski, que va ser el conseller de Política Exterior del Càrter, o sigui, el successor del Kissinger, diu el mateix en un article del Financial Times en l'any 14, també. Per què diuen això? Finlandització vol dir, evidentment, sobirania limitada, neutralització, que Ucraïna no entrarà de cap manera a l'OTAN. Per què diuen això? No doncs em sembla que la balança que hi ha al darrere d'aquestes apreciacions és suficientment clara. El plat rus de la balança hi ha la capacitat militar per guanyar una guerra sense cap dubte contra Ucraïna, la capacitat política de desestabilitzar a Ucraïna, la capacitat econòmica d'arruïnar a Ucraïna. Rússia, S ha dit ben clarament, i ho va demostrar ja l'any 14, que està disposada a utilitzar la força per aconseguir els seus objectius. És a dir, a matar i a morir per aconseguir-los. Mirem el plat d'Ucraïna. Ucraïna, evidentment, no pot competir militarment amb Rússia. Per poder-ho fer necessitaria que de fora l'ajudessin. I Ucraïna diu a la home, feu-me de la OTAN ara mateix i l'altre li diu, no, això no, això no. Nosaltres no volem enviar els nostres nois a matar i a morir per Ucraïna. Rússia ho farà, nosaltres t'has de defensar tu, et donarem, et donarem armes perquè et defensis, et defensarem políticament, criticarem tal, ficarem unes grans sancions econòmiques. Clar, les sancions econòmiques l'any 14 no van servir de gran cosa, i com que Rússia ha portat això a un altre nivell, un altre nivell, el nivell de la utilització de la força que en definitiva és l última ràdio amb temes de política mundial. Eh, llavors, tu poses els dos plats de la balança i clar veus que el plat rus pesa molt més que l'altre. Quin és l'estatut jurídic polític que correspon a aquesta correlació de forces? Evidentment és la finlandització, és a dir, Ucraïna, no tens més remei que acceptar que Rússia és més forta que tu i, per lo tant, acceptar que no entraràs mai a la OTAN i llavors els russos es quedaran tranquils. Fixi-s'hi, sí, i acabo, que això, temps abans, ja ho havia dit d'altra gent. Bush, el primer Bush, el pare, que havia sigut director de la CIA, que era un home molt versat en matèries de política internacional, va anar al Parlament de Kiev, abans que s'ensorrés la Unió Soviètica, que va l'any 89, va anar al Parlament de Kiev i va fer un discurs del que es va parlar molt arreu del món, que va ser un discurs que es diu Chicken Kiev. en Kiev és un plat de la cuina russa i ucraniana, que és una espècie de croqueta de pollastre, i a dintre hi ha com a mantequilla fosa. És un plat que has de vigilar perquè et la corbata, et salta de seguida aquí la corbata. El Chicken, americà, evidentment, també fa referència a Kobart. Allò que el Chicken Kiev, què volia dir? Que el Bush va anar al Parlament de Kiev i els va previndre contra el nacionalisme suïcida. Tothom tenia por que si es trencava la Unió Soviètica hi hauria un bany de sang. La Margaret Thatcher va anar bastant més enllà. Margaret Thatcher va dir jo no puc obrir una ambaixada a Kiev que igual que no la puc obrir a San Francisco. És a dir, per la Thatcher era tan evident que Ucraïna era part de l'estat rus soviètic, digue-li com vulguis, com que Califòrnia era part de l'estat americà. Felipe González, Mitterrand, van dir el mateix llavors, cuidado amb el nacionalisme, però a pesar de tot, allò va anar endavant i es va arribar a fer la separació de... Llavors, sumant i restant tot això, què vull dir? pues que realment a la Unió Soviètica se la va tractar molt malament, Gorbachev ho va no. cedir tot de franc, i ells van ser tractats d'una manera que es van considerar humiliats i ofesos. I tot allò ha anat rodolant fins avui. Fins avui, sí, sí. Està clar. Si em permets, un últim punt. El que el que Estats Units, que és el que mana aquí en aquesta banda, no va entendre i havia d'haver entès en aquell moment que es va ensorrar la Unió Soviètica, tal com jo ho veig, són dues coses. Una, que intentar posar a Ucraïna o a Geòrgia o a d'altres exrepúbliques soviètiques, potser com a límit, amb l'excepció dels bàltics, dintre de la OTAN, això no seria acceptat per Rússia, per molt que Yeltsin en algun moment semblava que ho podia acceptar, això no seria acceptat, el massig del que és el món rus no ho acceptaria, primera cosa, i segona cosa, havien d'haver entès que Rússia no estava acabada. Rússia, en aquell moment, empobrida, que ho va deixar córrer tot, Rússia estava... Eh, sobre, sobre la lona, no? estava no, però no estava fora de combat, no estava acabada. I, naturalment, Rússia és un país amb una alta consciència d'ell mateix. Rússia, no ho oblidem, és el país que va guanyar la Segona Guerra Mundial. De cada cinc soldats alemans morts a la guerra van morir a Rússia. Rússia amb 27 milions de morts. Eh? 27 milions de morts. Eh, Churchill, que no estimava a mi que els russos, Sí. va dir en un viatge a Moscou cap allà l'any 42, quan prometien a l'Stalin que obririen el front l'any 42, l'any 43, i no el van obrir fins al 44 a Normandia, quan els russos ja passaven a Polònia. Llavors, Churchill va dir en, aquell, en aquella presència a Rússia que eh, la Unió Soviètica és la que ha eh, a sí. the... cremat els testicles de la bèstia nazi. Això ho va dir una persona com, repeteixo, Churchill, que en els russos no els estimava cap mica. Al segle anterior, Rússia ja ens havia lliurat Europa de Napoleó. Rússia té un altíssim concepte d'ella mateixa. No es pot jugar amb ella de la mateixa. Doncs, si hagués sigut cert que Rússia estava totalment acabada, haurien pogut fer el que volguessin. Sí, però Rússia no estava acabada. I ara estem pagant, i els pobres ucranians són els que estan rebent les bufetades, les conseqüències de tot aquest procés tan malmès durant tant de temps.